Francesc, gràcies pel teu temps i per poder estar avui aquí atenent aquestes preguntes. Majoral disposeu d'un codi ètic que està alineat amb el que és la Declaració Universal dels Drets Humans. Com a Majoral Joieria, amb quins valors us sentiu més satisfets? Sí, el codi ètic, de fet el vam publicar al web corporatiu fa relativament poc temps. La idea era publicar-lo, de fet és una obligació pel que fa a un seguit de certificats com és el de RJC, el Responsible Jewelry Council. Nosaltres estàvem dins d'aquesta certificació, llavors hi va haver aquesta necessitat de publicar-lo i que de fet ho pensàvem fer tard o d'hora, vull dir, la idea era fer-ho com abans millor i ara hi va haver aquesta ocasió i ho vam fer. Potser el que més interessa del codi ètic és sobretot la relació amb les altres persones i entitats com a empresa que tenim, la relació, per exemple, fins i tot amb els treballadors. O sigui, un treballador quan entra dins ha d'estar alineat amb els valors del codi ètic, per tant, ho ha de ratificar d'alguna manera. Igualment passa amb proveïdors i amb clients, o sigui, les contraparts aquestes de les empreses han d'ajudar a fer xarxa amb uns valors elementals com poden ser aquests, vull dir que és com molt bàsic, i això, el fet de tenir-ho publicat i a la vegada que en el mateix espai web puguin ratificar-ho i fins i tot, si donen el permís, sortir publicats a la llista d'organitzacions i de persones que han ratificat aquest codi ètic, ajuda a fer aquesta xarxa entre les organitzacions. Justament t'anava a comentar aquest aspecte perquè si bé amb els teus propis treballadors dintre la pròpia empresa sovint pot ser més fàcil o més accessible fer vàlids i fer permanents aquests valors, el fet que sovint les matèries primeres vinguin de països llunyans, com d'alguna forma esteu mantenint o esteu aconseguint que aquests valors es mantinguin en tota aquesta cadena de producció, tant els que afecten a temes socials com els que afecten a temes ambientals. Sí, no és fàcil, i més amb una activitat com pot ser la joieria, que sovint es pensa que és una activitat molt allunyada de qualsevol tipus de valor, malgrat la paradoxa. En principi, sí, venen de països molt llunyans tots els aprovisionaments, però l'activitat joiera és que sempre ha existit. Llavors, des de la civilització humana, inclús molts arqueòlegs, quan troben els primers indicis de joies, ornaments, això que és realment símbol de civilització, quan la persona deixa de ser un animal, es transforma en un humà, és aquest senyal d'inici de civilització. Per tant, és una activitat que suposem que sempre hi serà i per tant hem de mirar de regular-la i aplicar-li tot l'esquema, l'entramat de valors per evitar que causi impactes negatius. I des dels inicis els aprovisionaments és dels factors que van crear més problemes. Per sort, la part que tenim més solucionada és el tema de l'aprovisionament d'or, que també és el que causa més problemes d'origen, perquè al planeta actualment l'origen de l'or evidentment és extracció minera, no sempre és extracció, també es pot treure dels rius i d'alguns altres orígens, però bàsicament és extracció minera. Actualment això es fa amb mineria industrial, una gran part, però també una part molt important que no se sap ben bé, no es quantifica del tot clarament, però se suposa que és un 20-30%, perquè és mineria informal, que diuen, il·legal, i aquesta mineria, que és la mineria artesanal i a petita escala, la MAPE, que es diu per abreviar, això comporta una sèrie de riscos ambientals molt grans. Llavors és tot el tema de la problemàtica de vessament de mercuri als rius, que va parar al mar, que va parar als peixos, que ens ho mengem, tot això.
és una problemàtica greu, però que a la vegada d'aquesta activitat de la MAPE, la mineria artesanal a petita escala, en depenen milions de persones. Tampoc la quantificació és complicada, però parlem de milions de persones que realment sense aquesta activitat seria encara més complicat de sobreviure, no? Llavors aquí, a través de l'Aliança de Mineria Responsable, ARM, es va fer una certificació que és Fairmine, i amb això s'ha aconseguit legalitzar tot un seguit d'explotacions arreu del món, controlar-les per evitar que es facin vessaments de mercuri, que es tregui, que realment totes aquestes explotacions també repercuteixin positivament amb el que és l'entorn social d'allà on són l'origen, i bueno, és una cadena, un estàndard de certificació totalment reconegut i amb una validesa i una solidesa molt important, no? Que et garanteix que l'or que ha sortit d'una mina determinada hi ha tota la traçabilitat fins al client final. Si el client final sap exactament d'on ha sortit aquell or, fem una segregació de l'or amb l'altre or, o sigui, no es barreja mai, i llavors doncs això ofereix aquest tipus de garantia medioambiental en relació a l'or, o la plata també, o bé a la comunitat directament de la mina. I aquests diners, fins i tot quan els fem la transferència, es dipositen en un compte diferent del que paguem l'or. Per què? Perquè ARM i les auditories que fan, no les fa directament ARM, sinó organitzacions terceres, aquestes auditories controlen aquest diner a veure quin ús se'n fa. Llavors, fins ara, des dels inicis, s'han pagat bastant milions de dòlars ja d'això que en diuen el premio, no? És sens dubte un món complex pel que fa a garantir aquesta traçabilitat, i justament abans de començar l'entrevista em deies que va ser un dels motius pels quals us vau sentir empesos a poder apropar-vos a lo que és l'economia del bé comú, no? Sí. Com és aquesta relació de Majolal i l'Associació Catalana per al Foment de l'Economia del Bé Comú? D'entrada, clar, jo personalment vaig estar a la primera junta, a la constitució de l'associació, vaig ser tresorer dins d'aquesta junta. Va ser... Nosaltres, aquí a l'organització, el que és Enric Majoral S.L., diguéssim que és el nostre nom fiscal, formal, va coincidir amb un moment també de crisi important. Això va començar més o menys el 2008, però a nosaltres ens va agafar fort cap al 10-11, i en principi ens vam fer una sèrie de replantejaments, no? Això del creixement aquest constant, absolut. Els assessors d'empreses sempre ens deien no, vosaltres heu de créixer perquè si no creixes caus, i si caus ja has begut oli i no t'aixeques. Tot això que ens havien dit vam començar a deixar de creure-ho, i llavors vam fer una sèrie de replantejos, no? Entre ells, doncs, jo casualment vaig arribar al llibre del Christian Felber, i a partir d'aquí vaig entrar en contacte amb més persones d'aquí de Barcelona i també de tot Espanya. De fet, vam anar, la primera trobada que es va fer a Pamplona va ser també que vam anar allà, eren bastants, i llavors les trobades que hi va haver internacionals, amb el Christian Felber també, aquí a Barcelona se'n va fer una d'internacional, i vam començar amb el balanç del bé comú, i efectivament el primer indicador, diguéssim, el de d'on venen els subministraments, ja ens hi vam encallar, dic, ostres, no sabem d'on ve l'or, no? Sempre el comprem a la Societat Espanyola de Metales Preciosos, que era l'antic monopoli de l'època del Franco, no? Que ara ja no, ja és una empresa alemanya. I clar, vam començar a dir, ostres, i es pot saber d'on ve l'or? I a partir d'aquí vam entrar en contacte també amb aquestes organitzacions internacionals i això, i ens vam fer distribuïdors també a Espanya i a Europa també d'aquest metall, no? Està molt bé sentir-te, a més, posant en pràctica i realitzant el balanç del bé comú, aquesta matriu que d'alguna forma, com bé deies, ens ajuda a creuar aquests valors diguem, internacionals amb el que serien els nostres grups d'interès, i com deies, en el vostre cas us
sentíeu sobretot més cridats a analitzar la part que ve dels proveïdors, no? Revisant, diguem, el que seria la matriu amb els diferents grups d'interès i els valors, diguem, que d'alguna forma es propugnen, quina bona pràctica d'alguna forma penses que podríeu destacar dintre de Majoral? Nosaltres, sobretot, ja et dic, o l'A3, potser el tema de la relació amb la justícia social també és amb el que podem incidir més i fer més impacte positiu. Llavors, bueno, evidentment tots són bastant importants, però nosaltres tampoc no és que traguem molt bones notes amb el balanç del bé comú. En principi estem per sota del 7, vull dir que no... Però és el que sempre hem comentat, no? Que el balanç al cap i a la fi et permet tenir una foto i ser conscient d'allà on ets per saber cap a on has d'anar. Bueno, exacte, és que des del primer moment per nosaltres el balanç va ser com un quadre de comandament. O sigui, per què vam fer això? O sigui, ens vam com encallar, dic, ostres, no publiquem res encara, senzillament fem canvis. I a partir d'aquí, doncs, tot el tema de la traçabilitat dels metalls, va venir també el tema de la participació de totes les persones treballadores en beneficis a l'empresa, la presa de decisions, mirar de mancomunar-les al màxim dins de l'àrea de decisió de cada persona, no? A nivell de gestió i això. Però clar, evidentment l'empresa no deixarà de ser una societat limitada, no? Llavors, bueno, tot això intentem, doncs, gestionar-ho al màxim de bé i el bo és que amb el quadre de comandament, que és el balanç del bé comú, vas veient per l'any següent quines millores pots fer, per on pots anar, no? Correcte. I si ens situéssim en un dels grups d'interès, els que serien els treballadors, creus que el fet d'haver realitzat el balanç del bé comú, això ha ajudat a millorar la gestió, diguem, de Majoral? Jo penso que sí, que amb tots aquests canvis hi ha hagut més implicació. Amb aquesta crisi que ens va agafar fort cap al 12 o 13 va ser molt dolorós haver de prescindir de persones que realment doncs, eren part del nostre equip i va ser molt dolorós això. Llavors, i vam haver de fer una sèrie d'ajustos a nivell de salari del que fos, que va agafar pràcticament tothom, no tothom, però els salaris més baixos no, però tothom. Això també va crear com un cert pessimisme, no? El fet de fer aquests canvis i de mirar de fer un 25% dels beneficis anuals que pot tenir l'empresa estan a disposició de repartir en forma d'objectius que es pacten amb les persones treballadores, vull dir, no són objectius. I aquí també hi ha alguna cosa a fer des del punt de vista del bé comú, no? Aquests objectius, com orientar-los, no? Per implicar-los al màxim i que ells també se sentin part d'aquest balanç, d'aquesta proposta, no? Sí, perquè clar, els objectius empresarials han de coincidir, o sigui, han de ser mancomunats amb tots els membres de l'organització. Treballes dintre d'una indústria, en el vostre cas en el de la joieria, però amb un propòsit, amb uns valors al darrere, no? Sí, exacte. Llavors, clar, no és el mateix arribar a casa sense saber què has fet exactament durant les 8 hores que has treballat, no? Què has fet de bo o què has fet de dolent, vull dir, no saps mai. Llavors, per tant, és molt diferent, quan realment una empresa està orientada més al bé comú que quan està orientada, diguéssim, a uns objectius que a vegades ni tan sols es poden confessar, no? Vull dir que no, home, que serveix, que tenir una empresa et proporciona un cert poder. O sigui, si des del punt de vista una persona ja té poder a l'hora d'anar a comprar i decidir què compra i què no compra, a nivell, si això ho extrapoles a una organització que, clar, a nivell de compra té una força considerable, encara que siguis una pime, no és el mateix que ser una persona, no? que pot decidir on compra i on no compra. Els orígens de la joieria neix en el moment en què l'Enric es trasllada a Formentera? Sí, no ben bé. Ell estava allà treballant diguéssim, d'aparellador, i es va quedar sense feina. Llavors ells havien triat anar a Formentera a viure, es van quedar sense feina i ostres, ara què fem, no?
I l'Enric, com que havia fet viatges per l'Índia i això i tal, i havia vist com es treballava a la joieria, doncs van decidir començar a fer joies sense tenir-ne ni idea, de fet, perquè ell no és totalment autodidacta, no? I aquest projecte de subsistència familiar de 4 membres que es van trobar allà als anys 70 a Formentera vivint com volien viure realment, era una època que es vivia més en comunitat, hi havia aquest ambient hippie en aquell moment allà instal·lat en una illa que estava com en èpoques encara com molt endarrerida, no? I llavors aquí doncs, va ser quan va començar tot. Aquí neix el projecte. I per això aquests valors de viure a la natura, d'això, durant molts anys potser no es van explicitar gaire, però també va ser a partir d'aquesta crisi que, tot i que fins en aquell moment estaven implícits, doncs es van fer com més públics i més clars, no? I va ser quan veus una mica la trajectòria, no? Clar, indústries com la vostra, com la joiera i d'alguna manera amb aquesta clara evidència amb la que poseu els propòsits davant del vostre projecte, de la vostra tasca del dia a dia, fan i col·laboren d'alguna manera a que tinguem cada vegada més una indústria catalana sostenible, no? Que és justament el lema o seria el motiu de les jornades que des de l'Associació Catalana estem fomentant. Què us ha fet al final fer el pas endavant i ser uns patrocinadors d'aquestes jornades que emprendrem? Sí, bàsicament ajudar i com que ens considerem part d'aquesta petita xarxa de l'EBC, de l'economia del bé comú, doncs volem ajudar directament, llavors que realment ens transformem en agents de canvi, vull dir, ja no és tan sols que l'economia del bé comú hagi d'ajudar amb aquest procés complicat de transformació ecosocial en el qual estem abocats, sinó és que hem de mirar encara més enllà, no? I afavorir aquest canvi de paradigma, no? Que les empreses realment no tinguin com a únic objectiu el creixement econòmic i el fet d'aconseguir només diners en comptes de considerar aquest diner com una eina, no? No pot ser que només l'objectiu sigui més diners, perquè això implica més de tot i el planeta és finit, per tant estem en una contradicció monstruosa, vull dir que si no canviem de paradigma i ara és el moment de fer això, no? És una mica aquesta sensació. Francesc, t'agraeixo molt el temps. Estic convençut de que la vostra aportació i la vostra, presència i implicació en aquestes jornades ajudaran, sens dubte, a garantir que tinguem cada cop una indústria catalana sostenible en un futur no molt llunyà. Això esperem. Gràcies. A vosaltres.